My favorite fruit is apple. Watermelon. I love strawberry. I love apple. Love watermelon. What? Granite. My favorite fruit is apricot. My favorite fruit are grapes. We love melon. Favorite fruit is banana. Is pineapple. My favorite fruit is kiwi. I love grapes. Hi ha moltes zones a Catalunya que es cultiven fruites, com la pera, la poma, la taronja, la mandarina i moltes més fruites. I perquè tenim bon temps i bona terra. I perquè també tenim el mar i les muntanyes al costat. Nosaltres podem menjar fruites del nostre territori, però en canvi hi ha altres països que la tenen que comprar en altres països diferents. Aquí, si per exemple ens en sobra alguna cosa per esmorzar, aprofitar-ho per berenar. Si tenim una casa oberta, doncs embolicar-ho perquè no es faci malbé. Aquí mirar el menú que volem. Aquí mirar la data de caducitat. Si alguna fruita es fa malbé, aprofitar-ho per fer un batut. Aquest estic a posar a la nevera. Aquest estic a congelar. Aquest estic a mirar la nevera abans d'anar a comprar.